En el tema 6 anem a veure quina és l'estructura, quina és la funció, quins són els elements constitutius de l'aparell digestiu i quines malalties o quins impediments trobem associats en aquest aparell digestiu. Un dels elements importants destacats al sistema d'aparell digestiu, més enllà del tub digestiu i les glàndules annexes, són, a nivell de la boca, la presència de dents. Les dents són aquesta estructura molt dura, ara ho comentarem, en què nosaltres triturem, d'acord, durant la masticació, l'aliment de manera mecànica, de manera física. Són elements importants no només per la digestió, no només per aquest procés de digestió mecànica, sinó també a nivell de patologia oral, com veurem ara. Per què estan formades les dents? Les dents es dividim en 3 regions, el coll, la corona i l'arrel. La corona està formada per l'esmalt, per l'ivori, diguéssim, en aquest cas dels elefants, el mateix esmalt. Aquesta estructura altament cristal·lina i mineralitzada, molt resistent, d'acord? Sota tenim la dentina, que és una estructura molt més tova, i quan hi ha un desgast molt accentuat de l'esmalt, per l'edat, òbviament, i la dieta que tenim, doncs acaba exposant la dentina, i si aquest desgast continua de la dentina, acaba arribant a la polpa i afectant, òbviament, els vasos sanguinis, que es podria, aleshores, infectar i provocar pèrdues dentals, sense anar tan lluny. El que és important és que, òbviament, les dents estan irrigades, com tothom sap, si tenim càries i pot arribar al nervi i pot fer mal, doncs hi ha que hi ha nervis, hi ha vasos sanguinis, que ens estan irrigant les dents perquè és una estructura, més enllà de l'esmalt, que és una estructura cristal·lina inorgànica, per l'interior, està en cèl·lules, d'acord? I està irrigat. Les funcions de les dents, com hem dit, és trituració, preparació de l'aliment, d'acord? Per bol alimentari, i tenim diversos tipus de dents. I aquí és important diferenciar les dents dels adults de les dents dels infantils, d'acord? Les dents permanents o dents deciduals, que se'n diu, o les dents de llet, que és un terme vulgar, vale? Les dents deciduals, perdó, abans he dit dents deciduals eren dents permanents, Les dents deciduals són les de llet. Tenim 4 tipus de dents: incisius, no això les arrels, són les pales, canins, premolars i molars. Interessant, i sí que vull que sapigueu, és la diferència entre la dentició de llet, són dents més petites que acaben caient amb el temps, és la primera dentició que tenim, òbviament, amb un esmalt molt més prim, molt més afectable per les càries. Tenim només incisiu, tenim a cada banda superior i inferior, és a dir, a cada banda dreta i esquerra tenim 2 incisius, un caní i 2 molars. De manera que 2 incisius, un caní, d'acord, i 2 molars, tenim 5 dents. Això a una banda només de cada maxil·la, superior i inferior, de manera que tenim multiplicar per 4, tenim 20 dents. En els adults tenim 2 incisius adults, d'acord, permanents, un caní permanent, 2 premolars, són dents que tenen 2 cúspides normalment, o 3, i 3 molars. Que el tercer pot ser que no surti, però bueno, 3 molars en principi. Ara tenim 2, 1, 2 i 3, que en total sumen 8. 8 per 4, 32. 32 són les dents de dentició adulta. En infantils no hi ha premolars. Als nens no hi ha un premolar de llet. No existeix. Vale? Els premolars són de dentició adulta. I perquè a vegades, jo vaig veure un raspall de dents per un fill que posava per netejar els premolars i els molars, especialment. I bueno, els premolars no. Estem parlant de nens de 2 o 3 anys, òbviament no de 12 anys. No, perquè no en tenen. O sigui que aquella publicitat era errònia. Dic que és important entre la patologia oral perquè, òbviament, i és una cosa que això també us interessarà a vosaltres des del punt de vista, sobretot quan treballeu amb nens més petits, òbviament, més veureu això. El patró d'erupció, és a dir, aquelles dents
com surten i quan surten de manera seqüencial està bastant determinat genèticament. De manera que als 6 mesos teniu que surten els incisius, superiors i inferiors, els primers incisius, als 10 mesos els segons incisius, tant superiors com inferiors, al cap de l'any i mig acaba sortint el primer molar de llet, d'acord? Entre any i mig i 2 anys el canell, i al final entre els 2 i 2 anys i mig el segon molar de llet. D'acord? Estem parlant d'un nen inferior als 3 anys, de manera que només té dentició de llet. La primera dentició, primera dent adulta, d'acord? Tot i que el nen no ho és, òbviament d'adult, però dent, per això no m'agrada parlar de dents adultes, sinó permanents. És als 6 anys que apareixerà el primer molar definitiu. Vale? De manera que, en funció de quines dents estiguin apareixent i en quin moment estiguin apareixent, els pediatres poden anar seguint si el desenvolupament dental i el patró d'adopció dental d'aquell nen o nena és adequat o no. Òbviament, si als 12 mesos no ha sortit cap dent, o als 10 mesos no ha sortit cap dent, tenim un problema ja d'erupció dental i possiblement de desenvolupament, com hi ha desenvolupament dental. És una cosa que els pediatres i els odontòlegs hauran de fer-ne un seguiment, de manera que aquests patrons d'erupcions dentals són importants a l'hora de tenir en compte per monitorejar el desenvolupament i el creixement dels nens. És obvi que jo no us demanaré quan surt cada dent. Això no ho he de saber. Però què es indica o què és aquest patró d'erupció dental podria preguntar-ho, o quantes dents tenen els nens, quantes dents de llet tenen un nen infantil, o quins tipus tenen, això us ho podria preguntar. Val? De manera que aquestes inspeccions, aquests controls rutinaris del patró d'erupció dental permeten això que dèiem els pediatres, anar controlant el desenvolupament. Quan s'hauria d'enviar des d'un pediatre a un especialista? Quan detecti retards molt exagerats o molt acumulats en l'erupció d'unes dents. Per exemple, que us comentava, si no hi ha hagut una erupció de cap dent als 12, us he dit abans, 10, 12, bueno, als 12, 14, sobre l'any, d'acord? Depèn, sobre l'any no ha erupcionat cap dent, és que haurien d'haver erupcionat ja els incisius, diguéssim, els dos, l'I1 i el D2 de cada maxil·la, o sigui, els 8 incisius haguessin hagut de sortir, no han sortit. O si als 3 anys, d'acord, els nens encara no tenen dentició temporal, ¿vale? Temporal de temps, o sigui, la decidual, la de llet completa, si no han sortit aquestes 20 dents, ni en falten, ni manquen encara, de manera que tenim un retard en el desenvolupament. De manera que anar monitorejant el patró i quan van sortint les dents és important. Més enllà d'això, també de retards en el desenvolupament, com a mínim dentals, o dels patrons, també és important les dents, des del punt de vista de patologia oral, la presència o no de càries. Val? La càries, no entrarem aquí, però és una malaltia, una patologia oral bastant desconeguda durant bona part, o poc freqüent, millor dit, més que desconeguda, durant bona part de l'evolució humana, però a través del moment del neolític, a través del cultiu intens de cereals, que són glúcids en el fons, i un canvi en una dieta més rica en glúcids, nosaltres trobarem que augmenta moltíssim des del neolític, des de fa uns 6.000 anys fins a l'actualitat, però fins fa 6.000 anys era infreqüent trobar dentició afectada per càries, o era molt menys infreqüent que del que és després. No? El que tenim present és que quan es diu que ens han de rentar les dents o que l'aliment no és l'aliment en si el que ataca i provoca la càries, això s'ha de tenir present. No és que l'aliment que es podreixi, això faci malbé la dent, ni molt menys, sinó que es queda, els restes de menjar es queden adherits a la dent, d'acord? I, si no hi ha una higiene bona, d'acord, que elimini aquestes restes, el que passa és que això és un recurs, és matèria orgànica, i el que provoca, d'acord, és si estableixin bacteris, comencin a proliferar degradant aquesta matèria orgànica. Tenim moltíssimes bacteris a nivell de la boca. Aquesta proliferació bacteriana que està degradant aquesta matèria orgànica el que provoca és una baixada del pH. Baixada del pH. Hi ha alguna anunci de xiclets que parla d'això, em sembla que t'ajuda a restaurar el pH de la boca, no sé, després de la comida.
Doncs això, hi ha una baixada del pH, val? I és aquesta baixada del pH, aquesta formació d'aquesta placa bacteriana, d'acord? La placa, d'acord? Que nosaltres traiem, el que provoca amb un pH molt baix que aparegui aquesta càries, d'acord? Que es degradi aquesta superfície de l'esmalt. Les càries poden haver-hi a molts llocs, a moltes bandes, a molts tipus. Poden ser oclusals, per dalt, poden ser laterals, poden ser... Bueno. El que sí que tenim és que la seva progressió, d'acord, de primer grau només afecta l'esmalt, de segon grau afecta l'esmalt i dentina, el segon teixit, tercer grau ha penetrat a la polpa i quart grau ja afecta, òbviament, a través de les arrels, les conductes de les arrels, de les dents, afecta l'os, vale? Que pot provocar complicacions com abscessos, pus, osteïtis, etc. Una càries no tractada a llarg termini pot provocar greus problemes, no només abscessos, d'acord? Acumulacions de pus que han de ser drenades, d'acord? A nivell d'una gran bola de pus a nivell de la maxil·la o de mandíbula que acaba drenant si troba un orifici per sortir. Bueno, estem parlant això abans de tenir o en zones en què no tenen accés a medicació, bueno, a dentistes, no? Però sí, aquests bacteris, aquesta proliferació bacteriana que s'està donant en aquestes zones, òbviament, més enllà d'un tercer grau, quan trobem ja una degradació total de la corona i arriba al sistema sanguini, aquests bacteris poden anar pel sistema sanguini i afectar altres parts del cos, val? Com oculars, els ulls, sinusitis, afectacions cutànies, endocarditis, nefritis, etc. Perquè estan circulant a través de l'estar contaminant, diguéssim, a través del sistema circulatori a la resta del cos. De manera que és molt important, i això les escoles estan implicades, o estaven implicades tradicionalment, que és la salut bucodental. En una enquesta epidemiològica de càries a nivell escolar del 2006, ja té una mica d'edat, però es va veure que la càries és un problema de salut de marcada prevalença, és a dir, quants individus representen en un moment determinat. Val? A les escoles catalanes, jo què sé, doncs, hi ha 2.000 de 3 milions escolaritzats. I que afectava la dentició del 20... Bueno, aquestes dades no les heu de saber, però perquè veieu que és molt important. Un de cada 4 nens de primera educació primària té càries. Un terç de tercer té càries. La meitat de sisè o de segon d'ESO tenen càries. D'acord? I són dents, quan són les de llet, doncs encara, d'acord? No hauria de ser així, però encara ha sentit que han de caure i han de ser reemplaçades, però les definitives, un de segon d'ESO, que ja té bona part de la dentició definitiva, la presència de càries són dents que haurien de durar tota la vida, de manera que és un problema. No només això, en tot cas, però, és important tenir present que la càries en programes de salut bucodental a l'escola, per exemple, s'ha anat reduint, d'acord? Des de l'any 83 fins al 97 es va anar reduint la prevalença de càries de forma més o menys continuada, d'acord? Va haver-hi grans programes a l'escola amb el fluor, la fluorització és un recurs contra les càries i s'ha anat reduint en aquest sentit. De totes maneres, és un problema de primer ordre i és un problema que no s'hi trobareu vosaltres. L'índex CAUT, d'acord, dels 12 anys, és a dir, el resultat dividint nombre de dents amb càries definitives, les permanents, les d'adult, podríem dir entre cometes, ¿vale? Absents per càries o obturades per càries, d'acord? I el número d'escolars examinats, és el número de dents. Un nen pot tenir 7 dents i computarà com a 7 dents, val? Pot estar contribuint amb més d'una dent, aquest, però el nombre de dents, val? Dividit entre el nombre d'alumnes ens dona 0,73. Què vol dir? Que cada alumne de mitjana té 0,73 dents. Això vol dir que un nen potser té 3 dents i 3 i 4 en tenen 0.
però de 0 a 35. L'objectiu de salut bucodental de l'OMS era menys a 1, de manera que estàvem ben situats en aquest sentit. De la mateixa manera que els escolars, els alumnes, l'alumnat que no tenien càries als 6 anys era el 63%, 2/3, més o menys. I ens recomanava un 80%, de manera que, en aquest sentit sí que estàvem per baix. Haurien de millorar aquest registre, haurien d'arribar cap al 80%. O als 12 anys, un 54%, i es recomana un 60%. De manera que veiem que, tot i que s'han reduint aquests valors de prevalença de càries, són valors relativament elevats i són valors, en tot cas, inferiors al que es demana com un llindar òptim a través de la OMS. Què es pot fer? Què es fa? O què s'ha fet? D'acord? Potenciar activitats de promoció i prevenció de la salut oral. Des de l'escola, promocionar la salut bucodental amb actuacions d'educació sanitària i activitats preventives individuals que milloren els hàbits higiènics i dietètics, i potenciar mesures com els programes de raspallat de dents i glopeig amb fluors a les escoles. És aquestes activitats que s'introdueixen, que duren 10-15 minuts, en què es glopeja o es denten les dents de manera comunitària. Per què? Per afavorir, òbviament, aquesta millora de la salut bucodental. El que és interessant, aquestes pautes per edats per a millorar la salut dental, és el fluor sistèmic. El fluor, una pasta fluorada, per exemple. Què vol dir una pasta fluorada, una pasta dental fluorada? És una pasta que inclou fluor a la seva composició. Que els suplements sistèmics fluorats, ja siguin comprimits, pastilles, gotes, no estan indicats, no estan recomanats. Prendre fluor no està recomanat, excepte en aquells nanos que sigui un cas excepcional, casos que tinguin una alta predisposició a càries perquè tinguin esmalt molt prim, perquè tinguin un pH de la saliva que és molt propens, molt àcid, a atacar el propi esmalt, etc., en què es podrien donar algunes pastilles. Malgrat això, tota la resta de comprimits, pastilles, gotes, de fluor, no estan gens indicades a nens. Per què? Perquè l'aigua, d'acord que el fluor té altres problemes associats, i a països com Israel han eliminat la fluorització de l'aigua, d'acord? Han eliminat la potabilització amb fluor de l'aigua, però tot i així la presència de fluor a l'aigua de l'aixeta, que és aigua que està potabilitzada, ja és suficient, per donar protecció a les dents. De manera que només aquests nens que no tinguessin alts problemes amb la seva dentició i que no tinguessin accés a aigua fluorada, d'acord, de tipus de l'aixeta, per altra banda, se'ls podria donar aquests complements. Si no, no es donen. Per què? Perquè l'aigua de l'aixeta incorpora, i no només això, sinó que el que es fa és que es recomana una presència tòpica a pasta de dents. La pasta de dents és cert que fins fa no massa s'estaven recomanant pastes de dents infantils que no tinguessin fluor, i cada cop més s'està recomanant pasta de dents infantils, fins i tot en dentició de llet, als nens amb fluor, d'acord? De 1.000 parts per milió, de 500 o 1.000 parts per milió. O sigui, no valors tan elevats com els adults, però valors relativament elevats i, sobretot, clarament molt més elevats del que s'havia recomanat fins no fa gaire. Tema dents. Raspallat. El raspallat s'hauria de fer després de cada àpat. I si tu passes amb un dentista tirat, després de cada àpat, i fins i tot si berenes o menges no sé què, s'hauria d'anar rentant. Ja sabem que és difícil, no? Però s'hauria de promocionar. Per això l'escola té una funció també important, i és important que se'ls netegin. I aquí hi ha experiències a l'escola Bressol on portàvem un fill, sí que es quedava a dinar, sí que introduïen aquesta activitat de netejar les dents, però l'escola que, diguéssim, que va ara, ja a l'escola Bressol, no ho fan, i és una mala política d'higiene dental, d'higiene de salut bucodental. No sé per què ho fan, però bueno. I una altra activitat que es pot fer a les escoles, d'acord, i que s'ha fet tradicionalment, és el golpeig al fluor, el programa Dents Fortes i Sanes de l'Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya, i és que es donava fluor a casa o a l'escola, d'acord, a partir dels 6 anys i com a mínim fins als 14,
a una solució de fluorur sòdic, el 0,05%, ja veieu que és molt poc. Abans es glopejar, jo recordo haver fet cada dia durant molts anys a l'escola quan era petit, glopeig cada dia durant un minut, escopir lípid i no glopejar, menjar o beure durant una hora, d'acord? Perquè per protegir i per millorar aquestes activitats de salut bucodental. Com dèiem, la càries ha augmentat moltíssim al llarg dels últims 6.000 anys, 8.000 anys, 6.000, aquí a la península Ibèrica. I és una malaltia de prevalença elevada, d'acord? Que era molt menys, tenia una incidència molt inferior, una prevalència, millor dit, molt inferior antigament, d'acord? En el paleolític, etc., o abans de la invenció del neolític o l'adquisició de tècniques de cultiu de cereals, que són glúcids en el fons, val? Què vol dir? Que avui en dia estem ingerint molts més glúcids dels que fèiem anteriorment. I aquests glúcids, el sucre, glúcids són sucres, en el fons, són els que provoquen aquests creixements descontrolats bacterians que tenim a la placa. Rebem aliment dolç, disminueix el pH de la saliva, i provoca una desmineralització de la dent. De manera que els mecanismes de compensació de la saliva remineralitzen aquesta lesió inicial de l'esmalt. Però si el nombre d'atacs àcids és molt alt, el mecanisme de compensació són insuficients i es produeix aquesta càries, que hem comentat abans. Tot i que aquesta baixada del pH de la saliva no és per l'aliment dolç en si. Acabem simplificant, però recordeu que és aquest aliment dolç, aquests glúcids, aquesta matèria orgànica, el que provoca aquests creixements bacterians que són els que fan baixar el pH. Què és el que hem de fer? Evitar la ingesta d'aliments dolços. Reduir glúcids, senzillament. És molt difícil. I quan posem glúcids no només estem parlant del sucre. Pa, cereals. En els àpats, un màxim de 3 o 4 ingestes. I l'acció cariogènica d'un aliment dolç és més gran quan més enganxós sigui l'aliment. És obvi perquè queda adherit a la dent. Un caramel, una xutxa. És un gusanito d'aquests, és molt més cariogènic, té molt més potencial cariogènic que no pas un altre que no es quedi adherit. I després també hem de pensar en el que són els sucres amagats. Hi ha molts sucres amagats en aliments que pensem que no tenen. Per exemple, sucs, refrescos, potets de fruita pels nens, iogurts de fruita, cereals. Els cereals és una invenció de la indústria dels cereals, mai millor dit, però publicitària, perquè en cap lloc està escrit que nosaltres hagin d'esmorzar cereals, ni molt menys. Això és una invenció tardor dels anys 50, d'acord? Capitalisme americà de començar a introduir els cereals per esmorzar quan s'ha esmorzat això, o no en aquests formats, si més no, o d'acord, en productes que no són ensucrats però tenen sucres. El pa de motlla òbviament té glúcids, de manera que és un no és sucre, no és dolç, però té sucres. Salses, condiments, ketchup, per exemple, patates fregides, snacks, etc. Tot això tenen un elevat contingut de sucres, d'acord, de glúcids que afavoreix les càries. I dintre d'aquests hàbits cariogènics també hi ha un molt important, per exemple, no sucar el xumet amb mel, perquè es queda allà, la mel a les dents, no? O amb llet condensada, amb sucs, els que hi... Però, per exemple, un dels temes és dormir o fer amamantar el nen de nit. Per què? Perquè la llet materna, qualsevol llet, òbviament té glúcids, ja sabeu, la lactosa, no? Són glúcids, de manera que aquesta llet que el nen està mamant, a la nit, que tu no ho controles, i el nen torna a mamar i va mamant així, òbviament ataca la dent. Llavors, o qui diu mamar de nit, o qui diu d'això, o sigui, dones artificial amb el biberó, però les llets nocturnes, les naturals o artificials, són un problema. L'ús del biberó, d'acord, amb sucs, amb refrescos, amb farinetes, és un problema, especialment durant la nit. Que això ens acaba donant el que coneix com a càries del biberó, cosa que, hem d'intentar evitar. De manera que les pautes a tenir en compte per millorar la salut dental són moltes, no les heu de saber, però, per exemple, no afegir sucres als biberons assumits els primers 30 dies, els 4 mesos, no posar, d'acord,
a dormir amb el biberó, no posar sucres, diguéssim, a l'hora d'anar a dormir en el biberó que se posa d'anar a dormir, etcètera, etcètera. Tenim aquí una sèrie de pautes que jo no us les demanaré, però que les sapigueu.